Bon dia, ja arribades. Què han dit de temps ara mateix amb aquests cels tapats? Primeres precipitacions, en general febles, tot i que a mitjan de matí, segons quines bandes de Menorca s'ha sentit tronar, hi havia ruixats localitzats, però puntualment moderats. També se coneix aquestes temperatures que van davallant, ara mateix amb ambient bastant fred, segons quines bandes, ara farem aquest repàs. Primer de tot, repassant les fotografies, imatges de boirina, encara que teníem avui de matí, primeres hores de matí, i amb aquesta sortida de sol, amb estones encara de cel destapat. Però fixeu-vos, aquests núvols que ja compareixien de ponent han anat avançant, tenen ben poquet de sol a punts de Mallorca. Cel que s'ha anat tapant, com dèiem, fixeu-vos amb aquesta imatge de Solla, situació marítima bastant tranquil·la cap al sud de les illes, un poquet més moguda cap al nord, però no xerram ni ho farem de moment de vent significatiu, de temporal marítim, durant aquestes pròximes hores i també durant aquestes pròximes jornades. Ja ho veus, aquestes altres imatges de cels ben tapats arreu de les illes, amb aquests símptomes de canvi de temps que ja teníem cap a mitjan de matí, i fins i tot amb bastones de cel tapat, i també, fixeu-vos, aquesta imatge de Ciutadella mirant cap al nord, com dèiem, aquí arruixats, sobretot però han afectat punts ja des nord de Menorca cap a la mà. Cel ben tapat també des de Muro, al fons veiem la serra de Tramuntana, i que vam amb aquesta fotografia que ens enviaven des d'Esport de Pollença amb aquests núvols mitjans que teníem cap a mitjan de matí. Un vespre amb temperatures bastant semblants en aquests dies passats, mínimes que en general s'han situat entre 5 i 10 graus arreu de les illes, puntualment inferiors cap a punts de la serra de Tramuntana. Veiem aquestes temperatures mínimes, com dèiem, en general per damunt de 5 graus. Primer de tot, feim el repàs de la situació en directe i anem cap a Eivissa. Fixeu-vos, aquesta línia de cel destapat ha plogut poquet cap a migdia, fins a 3 litres en el cas de Sant Josep, però, com dèiem, van avançant aquest núvols cap a llevant i en el cas d'Eivissa i Formentera fins i tot podrem veure un poquet de sal avui cap vespre. Anem cap a una altra banda, cap a Formentera, aquí encara amb aquest cel tapat, fins i tot encara amb 4 gotes que arriben a caure, temperatura de 10 graus en el cas de Sant Josep. Estava en torn dels 9 graus, ha passat ja aquest front, ha entrat aquest aire fred. En canvi, cap a Mallorca encara tenim bandes amb valors de 11-12 graus. Anem cap a l'illa de Mallorca, concretament cap al castell de Baró, 7 graus, anirà davallant la temperatura en aquest indret, hem de tenir en compte que està a més de 800 metres, amb aquest cel ben tapat ara mateix cap a la serra de Tramuntana. De moment no hi plou. Anem cap a Palma, situació també de cel ben tapat, ha arribat a ploure poquet, no arribava ni mig litre, temperatura d'11 graus, va davallant poquet a poquet, i que van aquest repàs de càmeres cap al sector del Puig de Randa, 8 graus ara mateix de temperatura, i aquest cel completament tapat, amb precipitacions que acaben cap a punts del sud i també del sud-est de Mallorca. Veiem, com dèiem, aquestes temperatures mínimes de nit passada, una situació marcada per aquests valors que davallaven fins a 5 graus a punts de Reier, Binissalem, també aquests 6 cap a l'interior de Mallorca, 7 cap a el sector de Sant Miquel, Eivissa, també a l'aeroport de Mahó, i un poquet més alta, en el cas del Mercadal, amb aquests 9 graus de temperatura mínima. Veiem aquestes imatges de satèl·lit Meteosat, aquest cel a nit passada que s'anava tapant, fixeu-vos, amb aquestes clarianes que teníem a primeríssimes hores d'avui de matí, i ara mateix núvols que tapen arreu de les illes, com dèiem, aquesta línia frontal, poquet a poquet, anirà deixant tovallades de sal, sobretot cap a Eivissa i Formentera. Repassant les imatges de radar, podrem veure aquestes precipitacions que queden ja des d'avui de matí a punts d'Eivissa, de Formentera, i com dèiem, fixeu-vos, aquests ruixats amb aquests cors taronges a punts de Menorca. Precipitacions que poquet a poquet van augmentant. Fixeu-vos, aquestes línies de ruixats ara mateix afectant a punts del sud de Mallorca, fins a 3 litres, duent en els Llombards, també a Santanyí, Porto Colom. Per tant, aquests ruixats que van caient, 11 litres aquí a la Morell, en el nord de Ciutadella. Esperant que vagin a més aquests ruixats. Mapa isobàric previst per demà. Aquesta baixa se va situant cap a Corsa i a Sardenya. De totes maneres, queda aire fred a les capes mitges i altes de l'atmosfera. Això ens fa pensar que demà encara xerrarem d'inestabilitat, però amb més oleades de sol que avui. De moment, veiem la previsió per avui cap vespre marcada
Per aquestes oeades de sol i vici fort mantenen encara hi podria haver qualque ruixat feble, no esperant precipitacions significatives, i en canvi cel tapat a Mallorca i Menorca, que ha ruixat que continuaran, a bandes encara que no ha plogut, esperant que arribin aquestes precipitacions, i puntualment poden ser intenses, acompanyades de tempesta i calabruix, principalment nord i est de Mallorca, i també punts de Menorca. Temperatures més baixes, aquesta cota de neu que se situarà en torn dels 900.000 metres. Per demà, una jornada variable, amb bastantes oeades de sol. A partir de mitjan de matí, migdia, creixement de núvols i possibilitat de ruixats puntuals localitzats. No esperem pluges generals ni molt manco demà, preferentment cap al centre nord de Mallorca i també Menorca. Temperatures que no canvien, cota de neu, en moment de ruixats, ja ho veiem, no plourà per tot, ni tot el dia ni molt manco. Ruixats puntuals i aquesta cota de neu a 900 metres. Situació marítima per demà. En general, bastant tranquil, excepte en el quadrant de Menorca, on encara hi haurà cops de vent que poden arribar força 5 es de matí. Després anirà minvant aquest vent. I ja, aquest abans de previsió, dilluns, restes d'inestabilitat, possibilitat de ruixats locals, febles, en general, temperatures que no canvien, amb boiades de sol. Per dimarts tindrem bastant de sol, pugen les temperatures màximes, i per dimecres, per això, tornaran a arribar núvols, vent de llevant, molta humitat, temperatures mínimes que pugen i màximes semblants i possibilitat de ruixat, sobretot cap en el sud. Ho aniran seguint. De moment, precipitacions per avui cap vespre, sobretot cap en el nord de les illes. Que ho deixem, que vagi bé.